Benvinguts a La Peixera, on l'equip de Verícid Sulfúric us fa companyia en els dies de confinament. Soc el Vicent i faré una lectura dramatitzada d'uns relats que va escriure en Toritaka Tokumei, que és un artistazo. Veureu que el fons en què faig la lectura i aquests són diferents. És que la lectura la vaig fer en el meu quarto, però he tingut molts problemes tècnics. Els dispositius que vaig utilitzar per gravar, primer una càmera, després el mòbil, després l'ordinador portàtil, em van donar molts problemes i ahir muntant, doncs m'hi vaig adonar. Llavors vaig dir, mejor rectificar aún, que no estàs a tiempo, em gravo el dia següent tranquil·lament, que és avui, el dia següent, i ja està. I així quedarà millor, més apanyao. Vale? Espero que us agradin. Ja sé el que em direu, però és que no me'n puc estar. Us ho haig de dir. Estic enamorat. Sí, tot just a l'inici de l'enamorament, sabeu? Recordeu aquell neguit a la panxa, les papallones, l'adrenalina, els dubtes, la suor, el gairebé notar com se't dilaten les pupil·les? Sabeu què vull dir, oi? I a més, estic correspost? Bé, més o menys. El cas és que ahir vaig decidir-me a fer el pas i vaig preparar-ho tot de pel·lícula. No, de pel·lícula no, ni de novel·la. Vaig preparar-ho tot de debò, parant atenció a cada detall, destriant entre tots els tòpics i assuats que no diuen t'estimo com jo volia, sabeu? Flors? No ho sé. Roses? Potser. Espelmes? I de menjar? Alguna cosa senzilla però resultona? O no, ser més honest, però què hi ha de més honest que fer el possible per fer veure que t'estimo, que l'estimo? I res, que ella arriba a casa, que surto amb la flaire del sopar acabat de fer, dubtant si també és un tòpic massa vist i ja no funciona. Cobro lentament, amb un somriure de «Ai, m'atrapes acabant de fer el sopar casual». La convido a passar, la música de fons, l'encens de flor d'opi llunyà que es barreja amb les aromes de la cuina... Tot perfecte. I incloc el pack d'enamorat que abans deia, les tremolors, els nervis, el neguit, el dubte, l'escrutini de cada gest, de cada somriure... És forçat? De cada mirada, també se li dilata la mirada... De cada paraula, encaixant perfectament en el to de «tu també m'agrades més que agradar-me». En fi, tots els tòpics patriarquistes que en realitat venen d'abans, de la Grècia arcaica i de la poeta Safo i companyia, esclar. Acabar de menjar, preparar al punt el te negre amb pètals de flors mil i una nits que vaig comprar especialment per l'ocasió, demanar-li si li agrada la música quan ja havia fet una recopilació a partir de les seves llistes que havia vist al mòbil i el seu Spotify, de manera casual i natural, res de creepy stalker. Treure el tema de què t'ha semblat l'últim poemari de la Mireia Calafell, sabent que li interessa la qüestió del gènere. En fi, com deia, tot perfecte. I de sobte, el moment de la veritat. Després dels primers petons de la nit, les magarrufes de sofà, etc., mirar-la als ulls i sentir la necessitat de dir-li que l'estimo. Que no he parat de pensar en ella des que la conec. Que m'he passat la setmana preparant aquella nit, que sento tot de coses que se'm regiren per dins cada cop que el record del seu somriure m'apareix a la ment, que l'única mesura del temps que tinc hores d'ara és si estic amb ella o no, que l'angoixa de la seva absència m'envolta com la corda al coll, com el mar aquí s'enfonsa. I després de 5 minuts agafant polsims de poesia d'allà on la meva ànima recordava i sentia, el seu somriure emocionat, la veu una mica trèmola, i les seves paraules. Jo també t'estimo. I ja està. Un moment, com que jo també t'estimo? Tia, que la teva absència m'envolta com la corda al coll del condemnat, com el mar a qui s'ofega. Què collons vol dir jo també t'estimo? Però si una hora abans havia omplert de cors i aus la foto d'un puto gat a Facebook dient que l'adorava. Que l'adorava! Ai, què collons ens ha passat amb les paraules, gent? Perquè, esclar, la culpa no és seva, pobra, ni meva, joder. La culpa és que ja no tenim més paraules per dir el que les paraules volen dir. Sabeu? Vull dir, que avui
tothom diu t'estimo i posa cors a tot arreu, sobretot a Facebook i a WhatsApp. Tothom estima a tothom i totes les coses. I és clar, llavors, com volem dir t'estimo quan volem dir t'estimo? Jo m'ho havia estat preparant i tenia avantatge, però ella la vaig agafar en fred i, és clar, jo també t'estimo. Em recorda aquella novel·la de Baricó, no tan famosa com Seda, on li pregunten a un personatge, a una dona gran, que què pensa del senyor que li fa festeig i que clarament li agrada. I ella diu que no passarà res, és clar, perquè ella ja havia estimat algú abans, quan era jove, i s'hi van casar i ell va morir. I llavors què? Si començava una relació amb aquell senyor que tant li agradava, deia ella, què li diria? T'estimo, la mateixa paraula. Seria ridícul. Exacte, ridícul, com el jo també t'estimo que m'acabava d'etzibar l'amor de la meva vida després de la corda i el mar. Així que només volia dir-vos que demà és un dia com qualsevol altre per dir-nos coses boniques, coses que realment signifiquin alguna cosa més enllà de cors a Facebook i t'estimo, adorables gatets. Que potser podem recuperar o inventar maneres diferents de dir aquell neguit a la panxa, les papallones, l'adrenalina, els dubtes, la suor i el dilatar de pupil·les. Que no passa tan sovint com per anar repetint les mateixes paraules, sabeu? En fi, que estic enamorat. Però no patiu, que també us estimo a vosaltres. Bé, doncs, fins aquí el relat d'en Toritaka, espero que us hagi agradat. I només una última cosa, i és que si us agrada el podcast, us agraden els capítols i ens voleu fer un cop de mà, tenim un Patreon obert on podeu aportar el que vulgueu. Per poc que sigui, per nosaltres és una muntanya, i és en sèrio, o sigui, des de 50 cèntims fins a la fortuna del tio Gilito, ens és igual, ens va superbé, vale? Moltes gràcies per seguir-nos i per estar aquí, i molts ànims a tothom, i molta paciència i molta sort.